portem a diferents espais que són completament diferents. I els vam portar a una ciutat que es diu Almer, a Holanda, on va ser-hi un campus també, i directament el robot es va començar a passejar pel carrer. La gent se'l trobava i a veure si li cridava l'atenció, si el robot feia alguna cosa. Aquí una de les coses que més ens interessava treballar era el fet de donar la mà, i veure què és el que passava quan el robot donava la mà. La salutació, on si jo l'únic que faig és donar la mà, el que em trobo és que la gent el que fa és, i més quan tinc un robot aquest, és mirar la teva mà, mirar la seva i mirar la teva. Que no és l'acte que faig una persona. Per què? Perquè quan dono la mà a algú, aquest algú m'està mirant i m'està parlant. Si jo vull fer una interacció més agradable, el que haig de fer és intentar correspondre. Llavors el vam portar a la Universitat de Windesheim, que és una de les que també col·laborem, van a una sala de reunions, i aquí no surten aquestes imatges, però perquè us en doneu compte de què passa quan un robot el comença a portar amb àrees reals, em trobo uns programes en situacions reals. Una d'elles el veieu allà, fixeu-vos, hi ha un robot, el robot aquest té uns làsers, veieu les meves petjades? Sí? Doncs aquests làsers tan espectaculars feien que els ascensors no es tanquessin. Per tant, quin gran repte, com puja el robot per l'ascensor. Sí? Aquest és un humanoide, aquest camina i diria, vale, pujo per les escales. Però la seva pobra germana la rodes. Aleshores, el que s'ha de fer és tapar els làsers. Després posaré una altra experiència, però moltes vegades, i tots els que treballeu en el món de la programació passa aquestes coses, hi ha paràmetres i sempre hi ha la variable que no tinc en compte, i resulta que en la versió antiga del software, quan tapàvem el làser, el robot començava a fer algunes coses rares. Però això només passa quan el robot, i se m'ocorreix posar-li alguna peça de roba o fer alguna cosa que passa d'una experiència en un estudi de camp, en un estudi real. Per això ens basem en aquests estudis i traiem el robot fora de la aquí podeu veure, aquesta gent no s'esperava el robot i analitzàvem les coses. D'allà, el que vam fer va ser agafar el robot i anem a portar a una biblioteca pública. Què fas, tu? Has dit biblioteca, no? I comunicació no verbal demana silenci. Per tant, aquí tenim un robot que el que es dediqui és passejar-se pel voltant, acompanyar a les estanteries on busco els llibres que necessito i a més que intenti mantenir el silenci i l'harmonia. Llavors, més allà va venir la televisió, el va entrevistar i després d'allà el vam treure i el vam portar a un hospital. El mateix, intentar saludar la gent, intentar tenir un robot en l'àrea de la sala d'espera, a un hospital com aquest que és per nens, o com passar amb Sant Joan de Déu, a les sales d'espera, els nens estan nerviosos, estan inquiets, estan en un hospital, que estaven malament, i el robot pot ser un element distractor que els desestressa i els va estar calmats, que vas aquí que es va destressar molt i per això una de les coses que va passar és que després no volien entrar a la consulta del mig. Però bueno, això és l'efecte de novetat. I podeu veure que tampoc era molt dels... no teníem por de la interacció. L'altra experiència que vam fer és dir, anem a agafar el ring i anem a posar com a punt d'informació per estimular la venda en una botiga del centre de Terrassa, on el robot el que feia donava informació verbal, mirava com funcionava, donava informació amb la pantalla, per tant la gent podia tocar la pantalla i interaccionar, i donava informació física. Tenim un vídeo, perquè podeu veure el vídeo. I en el vídeo podeu veure diferents tipus d'interacció de la gent. Sí. Aquí van haver-hi dues coses interessants. La primera era el tema de la temperatura, ens congela el circuit. Perquè era 23 de desembre. Aleshores, clar, jo estic en el laboratori, tot és perfecte, però surto a fora i aleshores el meu cos s'autorecura. Doncs el que necessito és que un robot també autoreguli la temperatura perquè tingui les condicions de funcionament que he pogut provar en el laboratori. Aquí veieu el davantal. Aquest davantal, no sé si sortirà a les dues fases del davantal,
però a cert moment aquest davantal tan bonic va passar a ser un mini davantal, un mini faldilla, amb la idea de poder alliberar la part del làser, perquè el que creava una interferència amb el làser que dificultava el moviment. I després el que intentàvem veure era si, com la gent recollia els tríptics, com interaccionava amb la pantalla de donar informació, què el que feia era divulgar, què el que feia era buscar la informació, sempre salvant la dificultat que estem introduint un element innovador en un espai que hem de mans. Sempre l'efecte de novetat sempre intervé. I després, l'altre vídeo que us ensenyaré és un sistema en què veureu com la seva germana, igual que fa ell, navega pels espais. Aquest exemple està fet en un estudi a la Fundació Ave Maria, on el comento perquè és una altra de les aplicacions que té de la robòtica. Aquesta fundació va fer un estudi i se va donar compte que els seus voluntaris i la gent que hi treballava dedicaven molt temps a transportar la roba de la bugaderia de les habitacions i al revés. Llavors, si això ho pogués fer un robot, la gent que tinc es podria dedicar més al servei de les persones amb necessitats especials que hi ha allà. I si aquest robot té una certa aparença humana, doncs la interacció encara serà molt millor. I en aquest vídeo podeu veure primer com el robot aprenia a navegar per les instal·lacions de la Fundació Ave Maria que està a Sitges i després com reaccionava la gent que es trobava al robot. Aquí podeu veure el Jonathan, va amb el comandament, va repassant les àrees i cada direu, però és que no funciona autònom. Bueno, jo estic segur que vosaltres la primera vegada que teniu un lloc, sobretot si heu de treballar, el primer que fan és guiar-vos i ensenyar-vos tots els llocs. Llavors se li pot ser per mateix. Com a mínim una vegada s'havia d'indicar les diferents instal·lacions que hi ha. I mentre es va navegant, doncs s'ha l'ordinador, va agafant tota la informació de les parets i es va construint el seu mapa per poder navegar de la forma més eficient. Necessiteu un quant, necessiteu un drap, li podeu demanar i els va buscar i el puc portar. Al ser un aspecte humanoide, doncs molts dels utensilis que tenen preparats per la gent que treballa en el centre els pots utilitzar directament. Hem vist diversos exemples d'aplicacions que són les mostres que hem pogut anar estudiant. Ara voldria entrar una miqueta en explicar-vos més o menys els diferents sensors i actuadors que pugui tenir el robot i una mica com funcionen, a part de l'evolució que ha patit el RIM dins de l'empresa de Pablo. La primera versió que es va fer era l'any 2004, que era un robot que ja vaig corregir, que el que havia de fer era jugar a escacs. Tenien pressupost per fer un braç que jugués a escacs i amb aquest pressupost van construir un humanoide que arribava a la cella i jugava a escacs. A partir d'allà va deixar el ring B, que és el que vist a la foto principal, i ha anat evolucionant fins a arribar al ring C, al nostre ring d'aquí. Aquests tenen diferents característiques que podeu veure als robots. Van començar amb uns tamanys d'un metro 40, amb unes prestacions més limitades, fins a arribar al ring que ja té un 65, va amb rodes, i el que estem presentant avui és el ring C. El ring C té una sèrie de sensors i actuadors que al final és com les persones, o sigui, no té olfacte i no té gust, però a part d'això té tota la resta.
Puc veure que té càmeres, com té la vista. Després, el que també té són sensors d'ultrasons, que són els sonors aquests. Aquests sensors podria considerar que són com un tacte a molta distància, o bé com una buida, també, o com una vista. Té micròfons, que serien les seves orelles. Té els làsers, que li permeten detectar els objectes que té davant. Com a sensor de tacte podríem dir que té la lectura de la flexió del cor, que no, la flexió, el puc apretar, fixeu-vos, jo l'he mirat, i me l'estic jugant. On teniu el porto SD? Bueno, sí, clar, i després, a més és un robot. Per tant, a diferència de les persones, doncs li puc connectar moltes més coses, perquè la part de darrere pots ensenyar la teva esquena, Rim? A part que podran veure, li indiquem una miqueta lluny, però una de les coses que podreu veure és que la bateria, i porta tota l'estona dret, està pràcticament plena, perquè tot i que les especificacions diguin que dura 2 hores, doncs dura 3. I després li puc col·locar diferents elements que el poden interconnectar. Nosaltres tenim una limitació i és que la nostra interconnexió en el món exterior de moment és a partir d'un mòbil. El RIC ja ho pot fer ell mateix. Sí? Per tant, abans us posava l'exemple de telepresència, doncs imagineu-vos que jo vull fer classe a 3 llocs diferents. Us posant 3 robots, teniu 3 robots a la vegada. Moltes gràcies. No em direu el polir? D'acord? I, bueno, després les mans poden aixecar fins un quilo de càrrega i en total té fins a 44 graus de llibertat. Els de llibertat venen definits pels moviments. A part de moure, pots moure el cap també perquè vegin un dels graus de llibertat, que és com dius que sí. Això és un grau de llibertat. Cada grau de llibertat té un moviment. Aleshores, compaginar-nos tots aquests en un robot humanoide que té el centre de gravetat molt delicat perquè la superfície de subjecció és molt prima, doncs té la seva complexitat i d'aquí que necessiti també la part de la intel·ligència. I bé, Rick, no sé si vols explicar alguna cosa més sobre tu mateix que jo m'hagi pogut deixar. No? Si no em fas treballar